Des de l'enfoc sistèmic s'entén que en la família el que afecta un membre d'aquesta afecta a la resta, per la qual cosa és necessari el treball amb tots els que estan involucrats. De vegades, les discrepàncies en els estils de criança i l'educació dels fills comporta entorns familiars complexos que cal saber gestionar des del respecte per les opinions dels altres i l'acceptació democràtica. Els fills porten problemes i en funció de com s'enfrontin i es resolguin, poden unir o trencar una relació i destorbar el desenvolupament correcte dels nostres fills. Els fills són una prova d'amor i de compromís en la parella. No separen, sinó que uneixen, fins al punt que algunes parelles que van malament tenen tentació de tenir un fill per veure si els uneix. Però els fills han de ser fruit de l'amor i si s'ha arribat al punt en el qual aquest no existeix, un fill no el provocarà. Hi ha cert consens entre psicòlegs i psicoterapeutes de família sobre que els mesos que segueixen el naixement dels fills i la seva adolescència són els moments més crítics per a la relació entre els progenitors. No hem d'oblidar que cada cosa que té a veure amb els fills es veuen com a mínim des de dos punts de vista. Avui discrepàncies entre la parella. meus pares es van separar i es van separar no del tot amistosament, diríem. Ells no van acabar precisament com amics i jo recordo com a algo negatiu i com a algo que a mi em va afectar com, com a persona. Jo tenia una molt complicada, estava a l'adolescència i tot això, encara que no ho vulguis, t'afecta i bueno, no, li, no li vull això a ningú, ni, i molt menys al meu fill. Si jo em separo, la primera cosa que evitaré serà que ell ho, ho senti com algun actiu o que en ell el pugui influir de manera negativa. I intentaré que ell, la seva vida continuï amb la major normalitat possible. Per començar, l'Anna, ara ja mare de família, ens ha explicat com va viure ella primer les discrepàncies entre els seus pares i la posterior separació. Però anem a veure què ens diuen els experts sobre si és convenient o no mostrar les nostres discrepàncies públicament davant dels nostres fills. Bé, és, és habitual que quan hi ha dues persones eh, els criteris eh, personals no tinguin per què ser sempre els mateixos. Discrepàncies o discussions depèn de com ho entenem, no? També, si entenem una discussió no? com un poder compartir amb l'altre un intercanvi d'informació no? entre dues persones que tenen punts de vista diferent i ho podem parlar, ho podem raonar, jo crec que fins i tot pot ser bo que el fill pugui veure, depèn de quines discussions. Hi ha diferències que poden ser doncs, més o menys viables i gestionables i hi ha altres diferències, hi ha moments que les diferències són massa importants perquè afecta a valors, per exemple. Aleshores aquí els problemes s'agreugen. Eh, vull dir que divergències és normal, el problema és quin tipus de divergències tenim, el nivell d'importància i la, la distància que hi ha entre com pensa la meva parella i com penso jo. És important que el nen vegi que potser el pare pensa una cosa, que ell en pensa una altra, però que aquesta discrepància es pot parlar, es pot dialogar, es pot pensar eh, i es pot acabar buscant un camí adequat que permeti resoldre el conflicte de manera saludable i de manera madura. Per tant, amagar conflictes a vegades um, tampoc, um, tampoc no ajuda massa, en el sentit que, que el nen aprengui no? que, que discutir d'una manera adequada uh, permet resoldre dificultats, és un aprenentatge que podrà utilitzar tota la seva vida. Jo crec que és bo que, que els nens i nenes vegin que els pares poden no estar d'acord, no? perquè no, no seria normal que, que, no, que ho estiguessin sempre. Vull dir, alguna cosa sospitaria en el fons, no? de, de forma inconscient. Uh, el que de més bo és que vegin, dins del possible, que aquestes discrepàncies, que aquests conflictes uh, es porten d'una manera civilitzada, diguem, no? que, es, que es poden parlar les coses, que es pot uh, opinar diferent, i que es pot haver d'arribar a acords, que a vegades s'ha de cedir, fins i tot. I tot això, mm, vull dir que a vegades es diu, no, això no ho parlem davant dels nens, depèn, no cal parlar-ho tot davant dels nens, evidentment, no? però hi ha moltes situacions quotidianes que, que no passa res perquè vegin que un opina una cosa, que l'altre opina l'altra i, que, i que ho parlen i fins i tot això és el que aprenen. No? El que aprenen és que la discrepància existeix i que no necessàriament és dolenta. No? El que seria negatiu potser és que aprenguessin que, que la discrepància no es tolera no? o que la discrepància és una lluita pel poder i que per tant doncs, és a veure qui guanya. Potser sí que hi ha moments que els pares no se'n donen compte que els nens estan allà o estan mirant la tele però estan escoltant o estan a l'habitació però els estan sentint i, i estan patint, no? Perquè moltes vegades, a més, també el nen eh, no, no, no comprèn la realitat com, com la comprèn l'adult. A lo millor una discussió de parella mmm, pot ser amb un to fort no? I, i enfadats, però que realment, internament, no implica no? cap, cap... Trencament ni cap qüestionament de la relació, però el nen pot no viure-ho d'aquesta manera. Doncs jo li puc dir al meva parella que no estic d'acord amb alguna cosa que ha fet respecte amb el que està fent a el, molts fills. però clar, segons com deslegitimar l'altre, això és el que llavors ja no ens interessa. Perquè és clar, el que no podem fer és actuar sense pensar que tenim una persona davant. Jo crec que en general les, les, hem, les estem gestionant bé. bé. Les diferències. Les estem, eh? Sí, parlem en present, sí. Perquè, precisament perquè en tenim consciència. Diguéssim, les discrepàncies les tenim, les que siguin, les assumim, a més a més, però llavors presentem les coses i ho presentem en majoria absoluta, al 100%, en majoria universal. Aquesta és la majoria nostra. Si hi ha alguna discrepància al respecte, intentem no manifestar-la. Fem col·laboració, o sigui, jo... Sóc un migcampista i ella, ella és un interior i jo... i després sóc un davanter i... Sí. O... bueno, és igual. Te, Faig també t'haig de dir que és que no... Faig una comparació no, no... futbolística o esportiva, però bueno, enten, intentem complementar-nos-la, no? Sí. No no... no... no estem gaire obsessionats amb... Um... Com, per ser constantment educadors, no? Sabem sí. que ho som, eh? Sí. Això, des del moment en ets pare o mare, la cosa ja va així. Sí, sempre saps que estàs donant exemple, no? I que, sobretot quan són petits, doncs que ells eh, t'imiten al final, encara que sigui per, per diversió, no? Ah, bueno. mm, Però també tens de dir que hi ha hi ha un punt que se t'escapa, eh? allò que dèiem de que cadascú és diferent i cadascú té la seva personalitat des del moment en què neixen, és una cosa curiosíssima. Respecte a aquest tema de, de les escletxes, nosaltres ja som gats vells, eh? Ja, yeah, clar. Llavors, <laughs> claro, claro. Llavors sempre, és, eh, sempre tenim... I, i, què, I què ha dit el pare, saps? Abans de Abans... discutir davant dels fills, home, a veure si és una discussió de poca importància, una cosa tonta, ai, sí. eh, on es deixen les claus? Allà, no, que allà no, que sí, que ja t'ho he dit. Bah, no passa res, home, tu... és normal, no? Sempre que no... Vull dir que hi hagi respecte i bon rotllo es pot discutir, clar que sí. Tampoc s'han de pensar que els seus pares són... Sí, no, sí, són no. gent d'un altre món, no? Hem sentit els Luna Trets amb quatre filles d'edats ben diferents com porten el tema. En general, tant experts com famílies sembla que estan força d'acord en que no és dolent que els fills vegin diferència d'opinions. El que sí que és important és com resoldre els conflictes. Fins i tot la Meritxell Ubiol, directora del Màster en Intel·ligència Emocional i Coaching a l'entorn laboral de la UB, ens indica que pot ser negatiu no mostrar mai que els adults tenim conflictes entre nosaltres. No, no, no. A veure, fer just el contrari, com que dic que ho portem a l'extrem, vol dir que aleshores podem convertir els nanos en fills que no afrontin conflictes, que els fem eh, habitatius, amb conductes habitatives, que defugen el conflicte, i això no és gens bo. Per què? Doncs perquè la vida està molt nodrida de situacions de conflicte. Si davant dels conflictes els nanos el que han après és a fugir, per evitar aquest tipus d'emocions que han sentit, eh, doncs malament, no els estem educant per allò que ells es trobaran quan estiguin en el seu dia a dia. Escoltem encara una mica més a la Maritxell Ubiols. De fet, ella treballa de ple amb aquest tema de les discrepàncies. Segur que ens ajuda a triar el camí correcte. Si, si hi ha coses amb les quals no estic d'acord, una de les coses que he d'evitar és dir-ho davant del, del fill, si ho he de dir, ho dic, però al marge. És a dir, respectant la decisió de l'altre, encara que en aquell moment no hi estigui d'acord, parlar-ho al marge. És a dir, fer tàndem, fer equip amb, el, amb la parella, no, no, no fer dos bàndols, perquè això després ens fa perdre força a la parella i a mi. Eh? Com, a, com a pares ens fa perdre força. Llavors, si perdem força, mmm, mala peça al taler. Clar, aquí, en els casos en què discutim, Clar, llavors, quan ja s'ha perdut els estrets, allò és bastant difícil de recuperar, en aquell moment, en present. Llavors, un cop ja el tema se'ns ha escapat de les mans, s'ha escapat, tu, som humans, ens pot passar i, i ja està, i punt. Uh, però sí que aleshores, un cop ens hem asserenat, sí que hem de repensar tot allò, a veure si en una altra ocasió evitem situacions com aquestes, que no deixen de, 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 de diguéssim, de dificultar, aquesta, diguéssim, aquesta legitimitat que tenim vers els fills. Cal evitar doncs, el, el, la, aquesta dicotomia de el poli bo en el poli malo, perquè els nanos mm, poden ser petits però no són tontos, i llavors veuen perfectament amb qui podran aconseguir segons què i amb qui no. Llavors, en lloc de fer aquest repartiment de rols tan maniqueu, perquè també el qui fa de poli bo a vegades també qüestiona, dir que això és molt fàcil, fer de bo. <laughs> perquè llavors l'altre d'alguna manera se sent forçat a fer de dolent. I això no és just. Però la teoria de vegades s'allunya molt de la realitat. Les persones de vegades escoltem una cosa i actuem d'una altra manera. L'Anna i el David per això han trobat una solució. Mireu-la. No, és, eh, no, a casa meva no es discuteix mai. És molt difícil discutir a casa meva. Jo, soc, jo tinc la sang calenta, jo de seguida m'encenc i de seguida i de, segui... i de seguida vull... de bueno, seguida debatria tot, i és una persona més pausada, i sempre espera que a mi em passi l'escalfor, diríem, i llavors ens assentem i ho parlem de manera civilitzada. Poso pues un filtre, espero que... que digui, sé que ella s'ha de desfogar, diu, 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 ho ha tret tot, vale, això per què és? Per això, per això, vale, doncs pues mira, hi ha això, hi ha l'altre, podem fer-ho així, no preocupis, ho sento, m'he equivocat, si fa falta... Sí, a mi no em costa gens dir-ho, sento. Penso que quan t'equivoques estàs equivocat. Igual que és important defensar la teva postura si consideres que no t'has equivocat, quan et raonen i te n'adones no que t'has equivocat, és, és important dir, sí, m'he equivocat, ho sento. No, bueno, jo com que tinc la sang més calenta, a vegades sí que li dic, mira, Gerard, ara la mama està enfadada, ara la mama no pot i ves amb el papa i ho entén i se'n va amb el seu pare que està més calmat i a mi em passa, el... me vaig al dutxar o me'n vaig un moment a comprar, m'esborio es... una mica, m'esbergeixo i ja m'ha passat i després intentem parlar-ho quan no hi ha el nen. Sí. Jo, jo crec que, que és important que ell no, no vegi aquest tipus de discussió, no li aporten res positiu, per tant no... no... Aviam, que és diferent el tenir un debat d'un tema, sí. que a vegades ens agrada parlar d'un tema i, doncs pues mira, jo estic a favor, jo estic en contra, tal i qual. Això, parlant i debatint davant del nen, al contrari, vull dir, ja li va bé. Què vols? Pots seure? No, bueno, és que no hem canviat, no hem canviat res a la nostra vida. Nosaltres no. abans de tenir el nen quan ens enfadàvem, passava exactament el mateix. Sí. Jo m'ensenia, eh, ell me deia, "Estàs molt nerviosa ara, no?" i jo he après amb el temps a quan me diu estàs molt nerviosa sé que realment en aquell moment tinc la sang calenta i no d'allò i normalment doncs o em vaig a dutxar o em vaig un moment a la cuina a fer alguna cosa així i em passa i em calmo. I fa molts anys que, que portem aquest, aquest sistema i no l'hem canviat eh, des que hi ha el nen. Si agafem les estadístiques de separacions conjugals, el creixement dels darrers anys ha estat molt exponencial però separació no és sinònim de conflicte. De fet, trobem exemples de tot el contrari. Us presento els pares de la Clàudia i del Martí, el senyor Guerra i la senyora Sánchez, separats. Llavors ella eh, volia que els aniversaris, com continuem fent, se celebressin junts amb, amb els seus pares, eh, el Dia de Reis, certes coses, i llavors nosaltres ja hem anat veient que això ho hem mantingut i que ho fem bé i ho fem de gust, i llavors ella... Ara, ara ja viuen la, la separació d'una altra manera, però ella sí que tenia certes pors pel, pel que havia vist eh, a nivell familiar. Al moment de dir-li una de les coses que va dir va ser llavors ce celebrarem l'aniversari per separat? I li vam dir no, l'aniversari el celebrarem sempre junts. I el celebrem junts, sigui aquí o allà, que fem, ho fem alter, mm. sempre celebra amb, la, amb, amb les dues famílies juntes i sense cap mena de problema perquè ens avenim tots bueno, molt bé. Primer que nosaltres no tenim problema i les famílies tampoc no han cap problema. Llavors van tiets, tiets, a les iaies i tothom fa junts. El Martí tenia cinc anys. Cinc anys. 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 El Martí se li va dir, Canvi. bueno, et diuen, van parlar... Vam... Vine un momentet, sí, un moment. el vam sentar aquí davant nostre, l'un sentat al no, costat de l'altre... No, el vam posar la taula sobre d'algú, no? Sobre la taula del menjador sí? petita, vale. i, el sofà, estava... sí. i li vam dir, escolta, Martí, mira, el papa i la mama doncs, es separen i a partir d'aquí un temps doncs, eh, ja no viuran junts a la mateixa casa, però seguirem sent amics. També eh, bueno, li explicàvem el que hi havia, però sobretot eh, donar-li molts reforços positius de dir, ei, xaval, que, no hi, que haurà uns canvis, però que no et pensis que deixaràs de veure un o l'altre. Que... No, un trama jo crec que no. Una altra cosa és que diguis, ostres, t'agradaria que els seus pares estiguessin junts? Sí, el Martí de tant encara demana que si farem una activitat tots quatre junts. Val? Bé, bueno, ja les fem, coses del col·le, doncs ens veu a tots dos amb, amb certes coses del col·le, amb això lo que parlàvem, els aniversaris, a certes coses com els reis però, però bueno, hi ha altres coses que s'han d'acostumar que no, que no pots estar cada 15 dies plantejant-te de fer una activitat conjunta, però pues no, estàs separat i estàs separat. Està però, però sí que és veritat que el, que el nen, per exemple, encara ho reclama. O, o, no crec que confongui el fet de que, estàs, de que estàs parlant i bé i que pots estar jo... Quan, no, quan, si quan, no. porto els nens a casa seva pots estar una hora allà xerrant amb ell tranquil·lament i no passa res, no cal deixar i marxar. És, parlem les coses i estem amb ells els quatre junts i això està molt bé i jo crec que ells ho veuen i, no crec que tingui cap mena de no problema. No? Acabem de veure un cas exemplar de separació, en el qual l'exparella manté una relació del tot cordial, les normes bàsiques de convivència i educació al poder. De fet, ho fan pels seus fills. Què en diuen els experts sobre comunicar una separació als fills i filles? Més que el, el com, és fer-ho en el moment en què jo pugui explicar-ho de manera serena que poder segurament m'hauré de contenir perquè no puc expressar tot el dolor que estic sentint. Però, però de, si més no, he de procurar poder-ho explicar i no trencar-me mentre faig l'explicació. Llavors, més que decidir el com he decidit, doncs, en quin moment, en quin moment doncs, meu puc explicar-ho, inclús a nivell de parella. Fer-ho en parella o fer-ho cadascú conjuntament, doncs es poden fer les dues coses. Un, un dels criteris importants és fer eh, transmetre la idea, potser no cal explicitar-ho directament, perquè potser realment els nens no s'ho havien plantejat i tampoc cal alarmar més del compte, no? Però sovint els fills de pares i mares separats eh, tenen algun punt la sensació que ells ja han tingut alguna cosa a veure, no? que, que d'alguna forma, si no ha sigut culpa seva, com a mínim ja han, tingut, eh, han sigut un factor important. No? I aquí sí que seria important deixar-los clar això, eh? que la separació d'un home i una dona, o d'una un, parella, és cosa exclusivament de la parella. Clar, aquí, el, amb el tema d'educació dels fills, com menys dramatismes, millor. <laughs> és a dir, cal doncs, ser sincers perquè embolcallar els fills d'una gran mentida i posar les situacions amb llaços de colors per, per evitar el que és la pura realitat, tampoc no serveix de res i té data de caducitat perquè al final les coses s'acaben sabent. Llavors, aquí la transparència sempre juga al nostre favor, però no de qualsevol manera. Eh? S'ha d'explicar les coses, vull dir que una situació com per exemple d'una separació és dolorosa i això els nanos ho han de poder escoltar perquè és cert, però no és una, no és una tragèdia. No és una, és, són coses que passen a la vida, doncs com coses que en un moment determinat funcionen bé i després deixen de funcionar. Implica doncs, un dol, no? una elaboració del que ha passat, uh, un reorganitzar-te no? en quant a les qüestions vitals. Penso que aquí és important als pares que pensin que els fills són les principals víctimes no? d'aquesta situació. A més a més, perquè els fills moltes vegades poden estar una mica desorientats, angoixats, poden no saber massa bé què està passant. Per tant, aquí és important també doncs, poder donar una resposta al que està passant i tenir en compte l'edat del nen. No? En funció de l'edat, el tipus d'explicació doncs, serà una o una altra. Però sí penso que és fonamental que els pares, tot i les seves discrepàncies no? internes que els ha portat a la separació, puguin transmetre el fill no? i puguin buscar com un marc únic no? de, de resposta, que els adults, a vegades, doncs, es deixen d'estimar com a parella, no? i que després se separen, però que els adults mai deixaran d'estimar els fills explicar-ho amb la màxima naturalitat sense crear més alarmes, sense crear més... I, I un criteri important seria també explicar com seran les coses a partir d'ara. És a dir, les criatures els hi crea molta inseguretat, no? De cop no et veuré mai més a tu o a un dels dos, o, o viurem amb un, viurem amb l'altre, com, com serà? Potser encara no ho hem decidit i per tant potser no els hi podem explicar amb pèls i senyals, però sí explicar-los, per exemple, que intentarem mm, seguir-vos veient al màxim, els dos, no? que pugueu seguir convivint al màxim amb els dos, que, que els dos puguem seguir-vos acompanyant a l'escola, eh, dinant amb uns, amb altres, a vegades potser farem coses els, els quatre o els cinc, els, que siguem tots junts, no? perquè si hi ha bona relació doncs és, és bo també que un, un dia a l'any, per l'aniversari d'un o de l'altre, doncs es faci alguna cosa tots junts. Com ho faria la família Luna 13 en el cas que s'hi trobés en aquesta situació? Eh, va, feu un exercici vosaltres també de reflexió i penseu com ho faríeu vosaltres. una separació s'ha d'explicar amb calma eh, i s'ha de... Jo, jo crec que s'ha de posar el focus en que elles no són la causa i que i que no, ni les estimem menys, sí. ni les estimem diferent, i que és un tema de, que queda entre els adults, i, i que els adults tampoc s'han deixat d'estimar, eh? perquè, clar, hòstia, com li expliques pues... això a un nen petit? doncs, no, no, ni... pues, doncs, bueno, Però, una, bueno una, dit, una això cert pues... sí, no? i buscar... sí, sí, pues... un dualitat de dues, i, tranquil·litat, no? perquè, clar, els crios no deixen de ser una patacada. Sé, una patacada, clar, sí. se li trenca una sanaria. a la sanaria es trenca de cop. Sí. Per acabar de lligar-ho, el nostre amic i expert a la bar ens fa encara algunes aportacions. La separació dels pares pels nois i noies eh, mai és fàcil. Encara necessitem més informacions. Uh, sovint entre pares i mares hi ha discrepàncies en, en, en les normes que es posen als fills, tant si estan separats com si no. és a dir, i, i sovint els fills, doncs, evidentment, juguen una mica amb això. No? Doncs el, el pare em deixa, la mare em deixa... Clar, si estan separats, això encara és més evident, no? perquè passen uns dies segurament en una casa, uns altres dies en una altra. Aleshores, aquí diríem el mateix que, que si els pares estiguessin junts i, i haguéssim de parlar de discrepàncies respecte als avis, respecte a l'escola, etc. No? Que és que és bo que els nens vegin que cada persona té les seves normes, té els seus límits, i per tant amb una, cosa, amb una casa perdó, les coses es poden fer d'una manera i en una altra d'una altra. Clar, si parlem de coses realment eh, greus, no? doncs, des d'una qüestió de, de, valors o a una qüestió de salut o de, de seguretat, doncs aquí evidentment haurem de fer l'esforç d'entendre'ns amb, amb l'altre, no? I de, de seure'ns i de veure està passant això, com ho afrontem. Perquè a més a més hi ha un component emocional, és a dir, els fills de pares i mares separats sempre tindran la fantasia de que els seus pares tornin a estar junts. sempre la tenen. I, I ells voldrien que no s'haguessin separat. Per tant, constatar cada setmana que estan, que, que estan separats, encara que ja no sigui conscient, perquè s'adapten, per sort, els nens i nenes s'adapten molt bé moltes vegades, no? Si, si no hi ha grans problemes entre els pares, s'adapten a la nova vida, no? Però no deixa de ser cada vegada adonar-se que, doncs això, no? Que ara vinc d'allà i ara vinc aquí perquè els pares estan separats. No? I, no vol dir que estigui malament la criatura, vol dir que necessita treure aquell neguit, aquella ansietat d'aquell moment, no? de constatar això. I ja està, potser la resta de la setmana està fantàstica. Però, però que hi ha aquesta, aquesta moguda emocional per ells, és, important que això ho entenguem i que ho acompanyem. No? I aquest seria un criteri important també a l'hora d'afrontar la separació. Més enllà de com ho expliquem, saber que hi haurà un, hi haurà un dol no? de, de, de la criatura, de veure que bueno, tenia una vida i ara en tindrà una altra. No? i insisteixo en que els nens són molt adaptables i que aquest dol durarà un temps i que sempre hi haurà una part de dir que voldria que no hagués passat això, però que Bé, poden viure molts altres traumes molt pitjors eh? els nens amb, amb pares no separats, Vull dir que tampoc cal dramatitzar-ho més del compte. No? Després d'haver escoltat les famílies, els experts, ara em ve al cap un tema que sembla prou significatiu. Si estem separats, els pares, com gestionem les situacions difícils dels nostres fills? Ja no estem junts per poder-ho parlar i decidir. A veure què ens diu la nostra família, separada, cordialment, Guerra Sánchez. Nosaltres no, no, l'educació no. dels nens la portem molt de manera molt igual. La portàvem sí. quan estàvem junts. És que nosaltres no discutíem gaire pels nens, gens, diria jo cosa que és molt habitual moltes vegades amb les parelles, nosaltres, no? Nosaltres estem d'acord amb quasi tot. Amb maneres de, de ser diferents, tenim, però nosaltres... Tenim alguna manera de... Sí. Ten, alguna manera, no? Tenim maneres de ser lleugerament diferents. Diferents. Vale, en quant a... Tu aquí diries una cosa, i jo la diria una mica abans, o la diria d'una manera potser una mica més seriosa, perquè soc una mica més, més seriós. Però el global uh, això està bé, això està malament, aquests anem així, no hi ha problema. No anem I mai per lliure. si ella fa una cosa amb la que jo no estic d'acord, què passa? O jo faig una cosa amb la que ella no està d'acord, ja està fet. Mm, ho podem comentar entre nosaltres, però el que no farem mai serà dir davant dels nens és es que ta mare ha fet o ha dit o és es que ton pare ha fet o ha dit. Això sí, queda sí. darrere dels nens, davant dels nens. Però en comú, diguéssim. Mm, ets, sí. ets, ets, un. Les 23 anys junts donen com per tenir en algun moment, moment però ha sí que... enfadat allò de, de morros. Jo estic una estona aquí, tu estàs una estona allà. Però no ha volat cap plat, ni, no, no, ni ha no, sonat ni cap clip, cosa, ni... ni... No. Però no, no. perquè te sinó perquè no ens ha passat. La nostra manera de fer sempre ha estat com molt... No. molt civilitzada, mm -hmm. diria jo. Més o menys ja m'ha quedat clar quina ha de ser la nostra actuació davant possibles divergències, i sobretot en cas d'una separació de la parella, per no gravar negativament el creixement dels meus fills. En tot cas, perquè consolideu, consolidi jo també, algunes idees, conclusions. Discutir amb la parella davant dels fills no té per què ser dolent si ho fem amb profund respecte per l'altre. Ensenyar al fill a resoldre conflictes de manera constructiva i respectuosa pot ser molt educatiu. Les discrepàncies que tinguem amb la parella podem explicar-les als fills de manera natural, com quelcom fins i tot bo, Evitem, això sí, contradir i restar valor a l'opinió de la parella. Provem sempre de fer equip. Si els hem de comunicar que ens separem de la parella, fem-ho serenament i deixant-los clar que no en són culpables. Expliquem-los com serà la vida a partir d'aquell moment i respectem sempre el seu període de dol. Apa, doncs, tot endreçadet i comentat. Voleu una pel·lícula que us ajudi a fixar algunes posicions? Història de lo nuestro. Tot i que si jo estigués casat amb la Michelle Pfeiffer, no em separaria mai. Fins la propera setmana. Que vas a volver. Y tengo miedo de que si te vas, puede que no la vuelva a ver. Aunque dijera a veces que me la sacaste a golpes. No es una paradoja. No hemos dado en la paradoja esencial. Toma y da tira y empuja a ya, en el mejor momento, el peor. Dickens lo expresó muy bien con Jack Spratt. Él no podría comer grasa y su esposa tampoco. Pero eso no es aplicable aquí. Supongo que lo que quiero decir es que elijo hijo porque... Te quiero. <coughs>